no hi haurà mobile si no hi ha transformació social i s'ha de tenir en compte de quina manera aquesta transformació digital ajuda a la transformació social i a fer la vida de les persones millor. Enfor Social va néixer davant del repte que vam detectar de que les nostres entitats socials estaven molt allunyades de tot el que és la tecnologia. La participació a la taula al mobile afavoreix molt la visibilitat de tot el treball de les federacions del tercer sector en la seva vessant tecnològica. Aquest any venim a explicar les innovacions que en diem Serveis Socials 2.0, que inclouen temes del Big Data social, intel·ligència artificial i tots els desenvolupaments que van associats amb això. El papel del programa Instant Network es desplegar en emergencias y dar comunicaciones a las ONG y las víctimas de estos desastres, y también soportamos educación en los campos de refugiados. La digitalització pot ajudar en moltes coses de tota la cadena valor del tercer sector, des de l'aixecament de fons fins a unes operacions molt més eficients i sobretot a la connexió amb els seus usuaris, amb els seus clients i amb els seus partners, i també per connectar amb altres entitats. Des del grup ALBA hem desenvolupat Voluntariap, és una aplicació que té com a objectiu connectar les entitats que busquen voluntaris i persones que tenen ganes de fer un voluntariat. Partners tecnològics que amb els nostres coneixements de la realitat que vivim a l'entitat, amb la realitat que viuen les persones, traslladar-ho després a nivell tecnològic amb una aplicació. Estem connectant aquests agents de les TICs amb les entitats socials i així junts puguin elaborar aquestes aplicacions que tant ajuden a la persona a millorar la seva qualitat de vida. Ha permitido a David utilizar el tablet con el mismo joystick que conduce su silla de ruedas para que pueda hablar y además de poder hacer otras cosas como enviar WhatsApp. Que haya gente que se dedique a la tecnología de apoyo y que sea más asequible. El que estem treballant és per permetre que les persones des de casa seva per canal telemàtic puguin fer la sol·licitud de diverses prestacions. A més, aquesta sol·licitud, a través de les eines d'interoperabilitat, es gestionarà en un temps més ràpid, sense haver d'aportar documentació extra. Internet no ha de ser l'internet de les coses, sinó que ha de ser l'internet de les persones.